La sorra és imprescindible per jugar aquest esport que només es juga durant l'estiu. Parlem de l'Handbol Platja. Avui visitem l'Handbol Platja Granollers. És un club nou, un club a l'alça i un club que ja comença a tenir també base per començar a formar els nous jugadors i jugadores d'Handbol Platja. I per conèixer molt millor aquest cadet de l'Handbol Platja Granollers, parlem amb un dels seus entrenadors, l'Oriol Vives. Oriol, explica'm, què estem veient ara mateix? Bueno, estem veient els primers entrenaments de l'equip cadet, una mica la presa a contacte amb la platja, que porten tot l'any amb la pista, i bueno, una miqueta d'adaptació. Oriol, normalment són jugadors, evidentment, que porten tot l'any jugant a pista i que a l'estiu es dediquen a platja, o hi ha jugadors només exclusius, diguem-ne, de platja? Hi ha una miqueta de tot, però normalment són jugadors que combinen i compaginen el platja amb el pista. Quines són les característiques d'aquest esport? Un esport molt ràpid, no? Espectacular i que enganxa a veure. I ara l'estiu, evidentment, ve molt de gust. Entenc que aquest esport també va relacionat, doncs, amb aquest aire de l'estiu, no? Una mica amb aquests tornejos que es fan, no només és el que hi ha a la pista, sinó tot el que envolta, no? Sí, una miqueta també és el que dius, amb la calor i tal, doncs venen ganes d'estar jugant a la platja, amb el sol, l'aigua, passant una bona estona. Aquest club és relativament nou, no? Vull dir, l'heu fet. De fet, aquestes pistes fa any i escaig que estan aquí a Can Bassa. Com esteu evolucionant com a club? Doncs a poc a poc i sobretot amb treball. Treball diari, quan fa mesos que ho portem preparant tot això, i amb ganes, amb moltes ganes, que els nens se sentin còmodes jugant, i les nenes, i res més, o sigui, amb treball. L'última, quin seria l'objectiu d'aquesta temporada, que és una temporada molt curta, no? que acaba al final de l'estiu? Aprendre el màxim possible, disfrutar molt jugant i veure com els nens i les nenes s'ho passen bé. Perquè veia les meves amigues jugar i no sé, em va agradar molt perquè és com molt diferent a la pista i és com per divertir-te més i passar l'estiu amb les amigues i em vaig apuntar. Doncs va ser un dia que jo tinc un apartament a Calella i vaig veure un torneig de handbol platja i em vaig enterar que em podia apuntar i vaig veure, ja que jugo a handbol pista, doncs ho vaig veure bastant divertit i vaig començar a disfrutar d'aquest esport. Doncs perquè durant la temporada podem fer handbol normal, però no podem fer i és una bonica manera de fer pretemporada i ens divertim fent l'esport que ens agrada. Per l'equip, perquè s'apuntaven les amigues i com era una cosa que m'agradava, doncs em vaig apuntar.
jo crec que el handball sorra no va estar a competir, és més a passar-t'ho bé amb els amics i no hi ha com tant pic a la pista o alguna cosa. I bueno, el gir i el flag i ja està. Bàsicament és un esport amb menys contacte i és més, entre cometes, show, i vas més a passar-t'ho bé i no tant a competir. Doncs la pista és molt més dur, o sigui, hi ha molt més contacte, el platge és més contacte, doncs no es pot fer tant, i el platge és molt més show, molt més fly, 360, és molt més divertit. Pues la pista, o sigui, és com... has d'estar més a sobre, has de més partits a la temporada, i el sorra, pues, tu passes millor, és com per anar a divertir-te. Encara que el sol, pues, a vegades pica, però el pista, per mi, cansa més. És trobar-te amb els amics del handball pista i passar-t'ho bé i que et sigui bastant més igual al campionat que el resultat que quan jugues al Malgrat i és normal. I també és més festiu, és també a la platja que és més lúdic i no hi ha problemes. Doncs el principal que busquem aquí és primer passar-nos-ho bé i després anar pues, a guanyar tots els campionats i tornejos que puguem. Doncs anar a campionats d'Espanya i pues, si podem aconseguir medalla doncs estaria molt bé. Pues intentar guanyar tots els tornejos i si anem al Campionat d'Espanya guanyar-lo també. I així és un entrenament de l'handbol platja Granollers, un esport molt espectacular amb jugades com aquesta.